Attention, marche! Família Ramos, Granger i Galeta, tot el meu agraïment, el deute que tenim amb la Conxita i l'orgull que sentim per com va lluitar, vèncer i viure amb consciència contra el feixisme i contra la desmemòria, malgrat totes les conseqüències. Que la seva memòria no s'esvaeixi mai. Moltíssimes gràcies. Je vous remercie. Une dizaine de jours après l'arrivée et l'enregistrement à Dachau, les femmes du convoi sont acheminées vers Envesoul.